Domini femení en els premis Jaume I. El jurat, compost per 16 premis Nobel, ha concedit per primera vegada en la seva història més guardons a dones que a homes. Els Jaume I reconeixen el treball en la branca científica i la investigació. Espanya ja ocupa l'11a posició mundial en producció científica, la qual cosa reflecteix un gran avanç. Y de ese avance global también ha participado la Comunidad Valenciana. Nuestros investigadores son autores de cerca del 15% de la producción científica española. El president de la Generalitat ha apostat en el seu discurs perquè els joves poden tornar per a millorar la investigació. Tenemos que dedicar un sobreesfuerzo para que quien quiera regresar, pueda volver a trabajar aquí con nosotros para mejorar la investigación. Para que no deseen marcharse más que para perfeccionar su formación con billete de ida y vuelta. Fernando Martín García en investigación básica, Alicia Sin Pérez en la categoría de emprendedor, Susana Marcos Celestino en noves tecnologies, Ana María Trabaset Vilachinés en la apartat de protección del medio ambiente, Josep Dalmau Obrador en medicina clínica y Carmen Herrero Blanco en economía han sigut els premiats dels Jaume I 2017, dotats amb 100.000 euros cadascun.